La gestora de casos pot marcar cronicitat. Per això és necessari que el pacient sigui proposat per a la gestió de casos. La proposta la pot fer qualsevol professional, inclòs la pròpia gestora de casos com en el vídeo. A la Metropolitana Nord treballem per àrees destinatàries de l'informe. Les gestores estan incloses en una àrea. La creació de grup de gestores l'explicarem en un altre vídeo. Ara està proposat per a la gestió de casos i és quan la gestora pot marcar valoració del crònic. A partir d'aquí podrà rebutjar o marcar maca o PCC. Per clicar el botó, la gestora pot canviar l'estat de cronicitat.